got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. Benvinguts i benvingudes, petits i grans científics. Avui us parlarem sobre l'hidrogen i concretament sobre els seus aspectes ecològics. Doncs, a què estem esperant? Vinga, som-hi! Acompanyeu-nos! Com ja sabeu, l'hidrogen és un element químic que es troba a tot l'univers. No obstant, a la Terra no es troba en la seva forma elemental. Per això cal produir-lo. Llavors, hi ha formes diferents per produir-lo, a partir de molècules que contenen l'hidrogen, com per exemple l'aigua o el metà. I us preguntareu, què té això a veure amb la seva ecologia? Doncs la seva producció i d'on l'obtenim és el que determina què tan ecològic és. Hi ha 3 mètodes de producció de l'hidrogen. El primer és l'electròlisi de l'aigua. Aquí podeu veure el seu procediment. Consisteix en la separació de la molècula de l'aigua. Aquest procés es fa amb corrent elèctric que passa per electrolitzadors que estan en l'aigua i connectats a una bateria. L'hidrogen passa a través del càtode, la part negativa, i l'oxigen per l'ànode, que és la part positiva. El segon mètode és el reformat de gas natural amb vapor, o SMR per curt. Es tracta de dues reaccions que es poden veure aquí. La tercera és la seva reacció Lubbock. Primer reacciona metà amb aigua i s'obté monòxid de carboni i hidrogen. Després, per aprofitar i obtenir més hidrogen, s'afegeix aigua al monòxid de carboni i s'obté hidrogen i diòxid de carboni. El tercer és l'oxidació parcial del metà, o el DME. Es tracta de dues reaccions, que us les podeu veure aquí, i la tercera és la reacció global. Primer reacciona metà amb oxigen i s'obté monòxid de carboni i hidrogen. Després s'afegeix aigua al monòxid de carboni i s'obté hidrogen i diòxid de carboni. Aquests dos últims mètodes, el SMR i l'ATR, són molt contaminants, ja que alliberen CO2 a l'atmosfera. Recentment s'han començat a impulsar projectes com el CCUS, que tenen com a objectiu capturar i emmagatzemar aquest CO2 sota terra. A part dels mètodes de producció, les fonts d'energia que fem servir per aquestes reaccions determinaran l'ecologicitat de l'hidrogen, o sigui, quan ecològic serà l'hidrogen. Les energies renovables com l'eòlica o la solar o la hidràulica són aquestes que són renovables o també les anomenem com verdes. Però també s'obté electricitat de formes no ideals, com l'energia nuclear, que deixa residus radioactius que són dolents per la salut. El pitjor és els combustibles fòssils, que els quemen i alliberen CO2 o diòxid de carboni a l'atmosfera. Doncs ara, petits científics i científiques, us anomenarem les diferents classes d'hidrogen que hi ha, que les anomenem per colors, és a dir, colors d'hidrogen. El primer és l'hidrogen verd, que és el més ecològic. S'obté per electròlisi de l'aigua i l'electricitat és de fonts d'energia renovables. El segon és l'hidrogen rosa, que s'obté a partir de l'electròlisi. I l'electricitat, per fer aquesta electròlisi, s'obté d'energies nuclears. Després tenim l'hidrogen blau, que s'obté per reformat del gas natural i el vapor, i el CO2 es captura i després s'emmagatzema. Seguidament, l'hidrogen gris, que s'obté a partir de la reformació de metà juntament amb vapor, però el CO2 és alliberat a l'atmosfera. Per últim, l'hidrogen negre o marró, que és el pitjor de tots, ja que s'obté a partir del carbó, a partir de la gasificació i el CO2 és alliberat a l'atmosfera. La gasificació és un procés que converteix biomassa sòlida en gas combustible sota condicions de alta temperatura i en presència d'un agent gasificant com l'aire, oxigen, vapor d'aigua, etc. Per tant, nois, finalment, com a conclusió, diem que l'ecologia de l'hidrogen depèn del seu mètode de producció i de la seva font d'energia. Doncs, petits científics i científiques, esperem que avui hagueu après una mica més sobre l'hidrogen i tot el grup tenim una cosa a dir-vos. Fins la pròxima! Shake, shake, shake.